Millorar les solucions existents per a les comunicacions multimèdia en grups sobre internet per garantir que tots els usuaris d'una sessió compartida puguen percebre simultàniament els mateixos esdeveniments. Aquesta és l'explicació de la tesi de Mario Montagut, natural de Montitxelvo, que ha rebut un dels premis extraordinaris de doctorat que atorga la Universitat Politècnica de València. Mario és graduat en Enginyeria de Sistemes de Telecomunicacions, so i imatge del campus de Gandia. Per exemple, si un grup d'amics està veient un partit de futbol online per internet, però cada un des de sa casa, els esdeveniments específics tenen que percebre al mateix temps per tots ells. Per exemple, si es marca un gol, tots tenen que percebre el gol al mateix temps. No pots percebre un gol abans per missatges de xat o a través del crit d'un veí. La televisió social, que seria en aquest cas és un dels àmbits d'aplicació més importants de la tesi, però també es podria utilitzar en altres casos d'ús, com per exemple els jocs en xarxa multijugador, el teletreball col·laboratiu o fins i tot sistemes de gestió i senyalització d'emergències. Hi ha moltes empreses a nivell nacional d'operadores interessades en aquest tipus de contribucions. Per a la tesi en la que ha treballat durant 4 anys, Mario ha hagut d'analitzar els requisits i dissenyat els components necessaris per a proporcionar sincronització multimèdia interdestinatari, el que es coneix amb les sigles IDMS. La tesi ha estat dirigida per Fernando Boronat, professor del campus de Gandia, i per Pablo César, professor en TU Delft, Holanda, i investigador al Centre Nacional en Matemàtiques i Computer Science amb seu en Amsterdam, on ha realitzat 3 estàncies d'investigació. Jo vaig cursar un màster oficial de postgrau impartit pel Departament de Comunicació de la Universitat Politècnica de València, i llavors Fernando Boronat, que va ser el meu supervisor de tesis, em va oferir una beca de col·laboració per a treballar en un projecte d'investigació que ell liderava. I durant aquests mesos d'iniciació a tasques d'investigació em van concedir una beca de formació de personal investigador. Això em va permetre dedicar-me quasi exclusivament 4 anys a desenvolupar la meva tesi en el campus. La veritat que vam aconseguir molt bons resultats, tant a nivell de publicacions en revistes i conferències d'alt impacte en el sector, i també la especificació d'estàndards. Però hi ha més, ja que la investigació ha sigut també recentment nominada per investigadors internacionals prestigiosos com candidata a millor tesi a nivell mundial en l'àrea dels sistemes multimèdia per l'Association for Computing Machinery. Tot un assoliment que motiva l'alumnat del campus de Gandia, que pot escollir la investigació com a eixida professional. És un impuls molt gran als temes d'investigació del grup d'investigació que representa, que es diu, com apareix així darrere, Immersive Interactive Media, està centrat en comunicacions multimèdia interactives i immersives, i la veritat és que està donant un reconeixement a nivell local, comarcal i a nivell nacional. I ara esperem que també a nivell internacional, estem també esperant a veure si fallen el premi tal que s'ha presentat. Aquest grup de recent creació, format per professors de diferents disciplines del campus i gent com Mario, contractada com investigadors, es troba ara immers en altre projecte nacional, finançat aquest pel Mineco, el Ministeri d'Economia i Competitivitat, en l'àmbit de la televisió connectada. Com bé sabem, ara les televisions no sols tenen connectivitat d'antena, sinó que també tenen connectivitat d'internet i són intel·ligents, el que diguem de les Smart TVs. Aleshores, un dels casos d'ús en els que estem treballant és tindre aplicacions multidispositiu i multicàmera. Per exemple, si tenim una carrera de MotoGP i a través del televisor veiem la imatge del realitzador, la imatge general del circuit, tu pots estar utilitzant els teus dispositius secundaris, la teva tablet, el teu telèfon intel·ligent, per a seleccionar la càmera que tu vols veure. I bé, això al final el que permet és tindre una experiència de televisió més personalitzada i més enriquidora. La idea és que tot el que estem fent així en la universitat al final passi a l'empresa, a la indústria. Nosaltres estem contactat en cadenes de televisió importants, en productores i en operadors de televisió, com pugui ser Televisió Espanyola o TV3, que estan interessats en la nostra tecnologia. La idea és això, la idea és que el que estem fent així no se quede en l'ordenador, en el disc dur de l'ordenador, ni en paper, sinó que al final vaig a parar a l'empresa, que ho gasten. La beca com a investigador li ha donat a Mario, a més, l'oportunitat de realitzar tasques docents en assignatures relacionades amb les xarxes i comunicacions multimèdia.